L'exposició comença explicant-nos els orígens de la coca i l'ús terapèutic que se'n feia. Es diu que les fulles de coca que els aimares utilitzaven amb finalitats cerimonials i medicinals van arribar a Europa pels conqueridors, ja que mastegar-ne donava una sensació de benestar. A la part en què es parla d'utilització de la coca a la farmàcia, ens explica que a les farmàcies es disposava de preparacions a base de coca amb extractes de diversa consistència, amb què produïen vins medicinals a les oficines de prestigi. La segona planta del museu dedica un dels espais per mostrar alguns dels noms coneguts en la història de la coca, com ara el de Tomàs Ortiz o Nicolás Monardes, entre molts d'altres. La segona part de l'exposició fa el salt de la coca a la cocaïna, que passa a ser considerada un estupefaent l'any 1961. Aquesta part de l'exposició ens explica també que la cocaïna s'obté per la refinació de les fulles de la coca i que és un estupefaent d'acció ràpida i intensa, de curta durada i que afecta el sistema nerviós. Per acabar, l'exposició ens fa una diferència entre el consum agut o el consum crònic que en fan les persones. L'exposició de la coca a la cocaïna es pot veure a la segona planta del Museu Arxiu Tomàs Balvei fins al 25 de setembre.